Lanjut. Angel, anem millor, no? Salta? Bueno, saltas, ha saltat perquè l'he vist jo com... Hòstia, és una granota. Hòstia, bueno, a veure, això serà una granota d'aquí. Hòstia. Que jo en sé. A veure si salta. Què l'ha saltat? No em tiris l'escopinada, tio, eh? No, home, no. Està gravant o fent foto? No, no, fent pel·lícula. És que la foto surt malament. Què l'ha saltat per l'última vegada? Sí, en plan suau. Vaig al darrere. Passa, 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 passa. Bonjour! Bonjour! Ah, a veure si caràs al riu, nen! Hòstia, que mala foto! Banya't bé. Banya't, tira't, Joan. De cap. No, no, no. És un hamam natural. Sí, sí. Hòstia, que xulo. Aigua per tot arreu, aquí, eh? Allà? Hòstia, crida i tot, tu. Sí. Bueno, suposo que sí, tu. Sí, anem. Vinga, passa. Salta, no? Eo! Hòstia, que xulo, tu. Allà? La canya, els pals... Vinga, anem cap aquí. A l'esquerra, tu tira l'esquerra. Bonjour. Pel mig. Ah, així. Mira quins verds, mira, aquí tens el... Eh? Atlas. Ja, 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 ja
allà cap allà, no? Y los que venden droga ya tienen Audi, BMWs. No pasa nada. Sí, para ellos tener un Mercedes es como, vamos. Eso, entre comer, eso pues un bastante duro. Hòstia, els turistes han parat amb tu. Aquesta es queda. Aquesta sí que es queda. Aquesta que és un cavall. Ai, ara li foten la bronca. No, vale, $5. Calla, tio, va. Tio, que guapa. Eh? I ara? I aquest nen, tu, com persegueix la papallona, tu? Hòstia, tu. Sí, teniu d'allò? Ui, ara ve del Barça, tu. Ve del Barça, tu. No, però aquesta tia, us he vist com la mirat, quina desafió, tu. No, no. No, sí, dicen que no, es que no. No, ya no. ¡Vas a ver que es Shiri! ¡Ya, crr! ¡Ay, no, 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 no! ¡Sí, sí! ¡Ajá, está! ¡Te surfe! ¡Oh, te surfe! Agustí. Àngel! Sur, sur! Vine aquí. Vine aquí? Àngel. Què? Que vinguis aquí. Ajuda aquests xavalets, tu. Ajuda aquests xavalets. Barcelona. Ah, del Barça? Barça. Sí, Barça. Tu també és del Barça? Ué, sí, eh? Barça! També, molt bé. Sí, Barça! Sí, tu no. Sí, tu no. Barça! Messi, i Messi! El Messi, hombre! Jo no, home. Jo no, ara Puyol, Puyol. Puyol, ah, sí? Puyol, Puyol. Puyol. Henry. Henry. Ah, sí? I Miri. Tengo que irme. Ah, Ibrahimovic. Ok. No, no, no. No, no. No, no. Hòstia, tu. No creix? No creix? No creix. No creix, ok. No creix, no. Collo, tu. Jo havia nascut en una hueveria i tenia... Mobilet? Mobilet? No mobilet francès, és això? Sí, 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 tu. Això és el negoci dels teus ancestres. Així França. I així anàvem, tu. Estan així en França? França, França, França. Sí, mira, Joan. Tu ens posaràs? Aquests no, aquests són molt més antics. Aviam, tu. Però els punts de gas nous de la mobilet els fotem nosaltres. Hòstia, tu. De la motobecana i de la mobilet. Joder. Però és una monomoto, això, eh? Cota, quin xassi estampat. Sí, sí, tu. I cosí, pel mig és el mateix dipòsit. Aquesta moto és molt bona, eh? I tant, tu. Ha funcionat. Cota, cota, com porta la roda torta. Però pot ser... Està sent un très bon machín, eh? La machín de Jordi és un pas com ça. La ciel lula, la ciel lula. Tenia, tenia. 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 Jo te l'ho veu, te vaig a tenir. Thank you. Merci. Me he fijado que tampoco hay empresas que alquilen coches. Ya. Igual aquí no, pero no, aquí me han asegurado que mai tienen que hacer eso, es mai. Porque es perillosísimo. ¿Por qué? Es muy perilloso. ¿Por qué? ¿Tú te entendrías en un tráfico así? Yo, claro. Hostia, tú. Hostia, no sé. Mira que te comparo al teléfono. Sí, sí, esto es. Amb una mà, tú, dale, tío, tío, tío. Allà en diem i algo si està complicant. Això és el control perquè... No, ja està, ja. Això és perquè ja és, no? Perquè aquí no vaig... Això m'ha arribat perquè aquí et poden... Aquí ja està, ja. Estem aquí en parats. Ara, ara, aquests que venen cap aquí, tu.
costat. Ara ve aquest negrito cap aquí. Hòstia, aquest tio. Hi ha gent en cadira de rodes, tu, que... Esto es más. Yo creo, te digo una cosa, yo diría que no sé si volvería, pero de verdad, pero aquí no te digo que no, ¿sabes? Sí. Ojo que dice, venga. Si es que van chuscados, ¿no? Van chuscados. Mira la mesa que quería la Mari. Estoy sin carro, tú. Sabes conducir bien, eh? Drive and good, eh? Mira la plaça, tu. No, és aquesta, no? No sé. Sí, és aquesta. No sé ni on estoy. Ah, estamos en la parte de arriba, mira. ¿Te acuerdas? Sí, estamos en la parte de arriba. Hostia, mira, es espectacular. Sí, por aquí es por donde salimos el otro día a coger la...